Bienvenidos y bienvenidas. Esperamos que las cosas que aquí vayamos más o menos diciendo nos ayuden a forjar un mejor futuro para la música, para el sonido. Luego voy a presentar a las personas que nos acompañan y, en primer lugar, excusar la no asistencia o la no inclusión de Víctor Trescolí, del grupo Mixtur, que estaba previsto que formara parte de esta mesa también, porque bueno, le han puesto unos exámenes en su conservatorio de Albacete y eso no lo podía obviar, y es una verdadera pena, pero bueno. A modo de breve introducción, citaría un poco, o sea, creo que las tres personas que van a exponernos sus criterios, sus ideas, sus controversias, son tres personas muy especiales. Creo que las tres atesoran una gran experiencia en lo que concierne al sonido, a la música contemporánea, que es quizá una de las primeras cuestiones que quisiera abordar. El problema de la música contemporánea. No había pensado leer un pequeño texto que escribí, pero creo que podía ser una buena introducción o un punto de partida, porque quizá los conceptos son, de entrada, lo que más dificultad nos crea. Está claro que estamos en la sociedad digital, que estamos en un momento que no tiene nada que ver con el siglo pasado, pero sí que es verdad que venimos del siglo pasado y que arrastramos toda una serie de cuestiones, buenas y malas, de lo que nos ha precedido. Con el permiso de los compañeros, lo voy a leer. Una ligerísima definición que dice: en los contextos de la música clásica europea, la música contemporánea es la que se ha creado a partir de la retirada del modernismo musical a mediados de la década de los 70. Sin embargo, en ocasiones se suele incluir de forma más amplia a todas las formas académicas de música posttonal. Esta definición, muy básica, elude para mí las tremendas diferencias reales y las barreras que se han establecido entre la denominada música clásica y su supuesta continuadora, la música contemporánea. La música contemporánea nacida en el siglo XX no supo, no quiso o no pudo prolongar sus conexiones con el público que hasta entonces había solidificado su predecesora, la clásica. Las razones son motivos de una profunda reflexión que se viene realizando y deberá continuar sin encontrar realmente una enmienda a la situación. Entre otros hechos, muchos más hechos, la preponderancia del serialismo centroeuropeo prácticamente impuesto como modo dominante académico, la atención del público sinfónico, permitidme decirlo así, inició un descenso imparable en cuanto a su atención y asistencia a los conciertos. Salvo honrosos casos que lograron, por medio de nombres que todos conocemos, por medio del dodecafonismo, la música tonal, barreras un poco más amplias, mantener niveles de atención más que dignos, la trayectoria ha sido contundentemente descendente. En la actualidad, el término música contemporánea, y más en nuestro país, mucho más en nuestro país quizá que en otros países del resto del mundo, supone casi un rechazo del gran público de una forma prácticamente automática. Es decir, se oye música contemporánea, a eso no voy, ¿no? Básicamente es una reacción automática, con excepción de los grandes nombres, como antes decía, y las obras ya consolidadas, que de eso también me gustaría que habláramos, por qué hay compositores de la llamada música contemporánea formal, por decirlo de alguna manera, que siguen teniendo éxito y otros no. Tendríamos que ver por qué. No solo es responsabilidad de los músicos o sus obras, sino que hay que corregir graves defectos de programación que se han ido fosilizando. Los directos implicados, los compositores, autores, intérpretes, artistas, creadores que creen en la necesidad de generar nuevas formas de expresión sonora y nuevas formas de comunicación con el público, no están dispuestos a sobrellevar el peso de esta dilatada decadencia. Para ello, la primera cuestión que habría que cambiar
es la relacionada con la terminología. No existe una música contemporánea, sino que existen muchas músicas contemporáneas, o lo que es lo mismo, muy diversas y variadas formas de abordar en el siglo XXI el hecho sonoro. Los términos música de improvisación absoluta, música electrónica, electroacústica, arte sonoro, música aplicada, análisis y exploración sonora, Internet y las nuevas tecnologías, intervenciones públicas, modificación de espacios sonoros, etc., están ampliando fehacientemente el concepto básico original de la música contemporánea academicista. A ello también se unen iniciativas como ampliar los conciertos con otros atractivos audiovisuales, interpretativos, etcétera, salir de la sala de conciertos, ir a buscar al público, divulgación tecnológica, difusión e implicación en las aulas. Dos cuestiones vitales impulsan estos hechos: la voluntad de investigar verdaderas nuevas formas sonoras y la necesidad de romper el hielo con el público. En resumen, la búsqueda de nuevos públicos, que es lo que aquí nos trae. En este contexto y en los diferentes caminos que determinados artistas han emprendido para propiciar el acercamiento y la comprensión del público, entre los que se encuentran las tres personas que nos acompañan, vamos a celebrar esta mesa redonda en la que descubrir, debatir y compartir ideas, propósitos y realidades y, por qué no, los esfuerzos que para conseguir este fin muchos están realizando. Momento apasionante, esperanzador y profundamente creativo, porque ante la imperiosa necesidad colectiva de buscar soluciones se debe gestar un real impulso global de las más diversas tendencias implicadas en este amplísimo campo, necesario, generador de nuevos caminos y forjador de futuro, por las nuevas sonoridades y porque el público pueda conectar cada vez más con todas estas inestimables propuestas. Bueno, hasta aquí el rollo que me había preparado. Me gustaría presentar a las personas que nos acompañan. Edu Comelles, no voy a leeros los currículums porque en algún caso no habría mesa redonda. Pero bueno, Edu Comelles es creador sonoro, músico. Bueno, él se define como artista sonoro, pero es creador sonoro, músico, gestor cultural. Actualmente se encuentra involucrado en diversos proyectos individuales y colectivos que entran en relación directa con la creación sonora contemporánea, el paisaje sonoro o la música experimental. En estos momentos ha estado en esta edición de Ensems comisariado para la inclusión de las músicas, digamos, no habituales, las músicas que se salen del paradigma estándar, y él ha preparado, digamos, la intervención de gente relacionada con todo lo que es el campo del arte sonoro, de música improvisada, de creación en tiempo real de eventos, todo esto. Ha publicado una veintena de trabajos discográficos entre proyectos en solitario y junto con varias formaciones. Desde el año 2007 dirige Audiotalaya, una plataforma digital, o NetLabel. Es doctor en Bellas Artes, máster en diseño de sonido, máster en artes visuales y multimedia, y continuamente está desarrollando en la Escuela Superior de Diseño de Valencia un proyecto de investigación. Eso sería el señor Edu. Si luego quiere añadir lo que sea su larga trayectoria, pues adelante. A mi derecha tengo al señor Adolfo Murillo, al que yo he tenido el placer de ver trabajar con sus chicos, que es una verdadera experiencia para divulgar. Es doctor en educación, licenciado en música, técnico superior de animación sociocultural, es especialista en música electrónica y videocreación por la Universidad Politécnica de Valencia, es profesor en el IES Ara Vista Ribera de Carcaixent, así como profesor del máster de música de la UPB, del Politécnico. Su proyecto Soncoul es el que intenta, del que yo hablo, del que he comentado que he podido presenciar. Lo podríamos definir como creación colaborativa a través de dispositivos móviles de la Universidad Politécnica de Valencia. Sus líneas de investigación están centradas en la creatividad, creación colaborativa, música contemporánea y nuevas tecnologías. Y actualmente, entre otras cosas, prepara 2 publicaciones centradas en la improvisación y la creatividad a través de la creación colectiva.
Y ahora, pues lo que no quería leer, porque en lugar de una página tengo no sé cuántas, me pase. Pues, bueno, Llorens Barber, músico, compositor, teórico, musicólogo, artista sonoro, he inventado cosas como la música plurifocal, los conciertos de ciudad, las naumaquias, conciertos de los sentidos, conciertos itinerantes, músicas textuales, improvisación, muchísimas cosas. Yo siempre he dicho, para mí, que Llorens es algo más que un artista sonoro, un compositor. Yo creo que Llorens es un inventor. Siempre lo he pensado. Yo vi cómo inventó su primer campanólogo. En aquella época tuve el placer de aparecer bastante por su casa en Mesón de Paredes, en Madrid, y vi cómo se gestó aquel primer, iba a decir, no sé, bueno, es un invento metalúrgico que se convirtió en un instrumento sonoro. Porque, claro, no sé si lo sabéis, pero quiero decirlo porque me parece que es interesante. Las campanas que van en su campanólogo, que él toca solo y tal, son culos, el culo de los calentadores eléctricos de agua. ¿Vale? Es esto. No se los forjaron afinados, sino que al revés, el cuanto menos afinados estaban casi. Fondos de calderería. Fondos de calderería. Muchas gracias, maestro. Bueno, todos conocemos a Llorens. Yo creo que es uno de los músicos. Sobre todo, bueno, a mí me gustaría resumir mucho su trayectoria. Creo que poca gente, para mí, por lo menos, con esto no quiero despreciar a nadie, pero poca gente desde un inicio, digamos, modesto, pero siempre creativo desde el lejano grupo Actum, desde fundar Ensems. Él fue el primero que inició Ensems en Valencia, y es un hombre que uno de sus talleres que me hace mucha gracia, que creo, fue el taller de música mundana, y entonces él ha cogido al pie de la letra esto y ha convertido el mundo en su taller de música, ¿vale? Lo ha recorrido con sus campanas, sonazos, con sus naumaquias, con todas estas cosas. Aparte, ha hecho dos publicaciones interesantísimas. Uno son el 100 anys d'Art Sonor a Valencia, o 100 años de arte sonoro en Valencia, que la ha traído aquí para que la veáis, e incluso a lo mejor tiene más de una y la puede vender. Y La mosca tras la oreja, también un recorrido muy amplio por las músicas, digamos, no habituales, ¿no? en nuestra vida. Siento mucho el rollo, les doy las gracias a los tres por estar aquí, y a lo largo de la mesa pues me gustaría haceros una serie de preguntas, pero creo que la primera cuestión es que cada uno se autopresente, o por lo menos que hable de básicamente de su trabajo, ¿no? Vamos a ver, diríamos que nos contarais un poco la situación en cada uno de vuestros campos. Quiero decir, cada uno, de alguna manera, Adolf trabaja en el aula, con las aulas. Llorens trabaja en el mundo, por ahí. Y Edu, digamos que está más centrado, creo yo, si acaso me corriges, en el mundo digital. O sea, es un experto en todo lo que tenga que ver con la difusión tecnológica. Entonces, aunque los tres están en la misma batalla, pero cada uno tiene sus peculiaridades, y a mí sí que me gustaría que cada uno de vosotros nos contarais, digamos, cuál es la situación que estáis viviendo en vuestros respectivos campos. Gracias. Que comience el mayor. El abuelet. El abuelet. Mil gràcies. Sí. Jo m'he preparat literalment el que no vaig a fer-ho, ara parlem de lo que tinguem que parlar, què passa en lo nostre. M'he preparat una intervenció positivíssima, el més positiva possible, però la positivitat té que estar basada en un coneixement d'on estem. I l'ha titulat «Este no es el momento de morderse la lengua». I es comença en quatre
4 frases per començar. La música o el sonido no és ni inocente, ni virgen, ni autònoma. Amb la qual hi ha moltes coses que se diuen, s'escriuen i se ho creuen uno en les acadèmies i això, per mi és mentira. És una mentira més o menys piadosa, però és mentira. Segon, el context és un ecosistema mutante. Esto es, i quan dic context, dic lo del món que tu dies, dic la història, dic el lloc, la situació, quién programa, cómo lo hace, por qué lo hace, para quién lo hace, dónde lo hace, con qué dinero lo hace, quiénes asisten, quiénes dejan de asistir, i tot això. I qué estereotipos uno pone en juego cuando programa. És importantíssim saber això, si no el públic, que és de lo que anava almenys la frase conductora, el públic ve, no ve, sap, no sap, segons aquestes coses. Després, 3, sobretot en València, però en general tots els músics, i els músics valencians i els músics espanyols, i els contemporáneos i els postcontemporáneos o intracontemporáneos, que som els desgraciats de l'arte sonoro, trabajamos en i des de la derrota, que és començar des d'ahí. I quarta, i acabe, perquè parlem, si voleu, d'algunes coses d'estes, Valencia, más que un país de músicos, es una sociedad de sordos que produce la mayor cantidad de músicos mal atendidos que imaginarse pueda. Entonces, pues una cosa és el cliché, la falla, el no sé què, però després la realitat és que és una desgràcia. I no una desgràcia de la crisi, ni de nosaltres, ni de no sé què. No. Algunos tenemos unas crisis fotudes para tota la vida, però se bandegem, diríem, por lo del mundo. Todos estamos ya en el mundo i no ens fa falta ser valencians ni que en València ens doni ni una pirula, perquè, d'alguna manera, el món és la nostra casa. I esto és, per mi, el començament. Si me deixeu uns minuts més, adelante un poquet del meu esquema i continuem com vulgueu. Primer, una frase que jo tinc dels ensems així sempre en l'orella. Quan vaig vindre convidat, jo li tinc molta estima al Cerveró, perquè m'ha donat moltíssimes oportunitats de treballar en l'ensems. O sigui, ell va néixer en l'ensems, ell va créixer en l'ensems, ell se va desvelar en l'ensems i en Actum, i això m'ho ha pagat molt generosament cada 5 anys, cada 10 anys que es complia no sé què, donar-me una oportunitat de dir alguna cosa, sentar-me en una taula o fer coses. I una de les vegades, ja fa 10 anys, 8 o 10 anys, no venia ningú. I estàvem ahí en el teatrito de la Carre Cavallers i diu, a mi m'agradaria, perquè estàvem els dos allà en el hall i un xic que tratava de vendre, no sé, aquí, no entrava ningú, un programa, i diu, a mi m'agradaria que vingueren. Però si no venen, què li anem a fer? I això em va impressionar. La soledat, el centre de València, un temps bo, era com Corpus, com ara, i no anava ningú. I això, el que estic dient ara és el resum o les anècdotes que és els anuncis d'abans. És la història. La història de la música valenciana no se la sabem. Aquí està este llibre que demostra, perquè així som 40-50 veus les que estem ahí. Gràcies a Déu, la Universitat Politècnica ens salva sempre. En València, alguns músics, diguem, on tenim un poquiu de quòrum és en la Universitat Politècnica. Ens va publicar totes les ponències que aquí n'hi ha. I he dut, perquè com som poquets, almenys quasi arribarà per tots un llibre d'estos, però que pesa menys. Perquè suposa que la distribució, com és una distribució amistosa, òbviament molts no la tindreu, del Congrés. I hi ha que dir que tant aquest llibre com La mosca tras la oreja, com tot el Congrés, no hi havia ningú de l'Institut Valencià de la Música perquè no teníem res a veure. I això, diríem, forma part de la història. Però aquí en la història se parla de molt més, són 100 anys. I se parla de Valdelomar, se parla del cura Castillejo, se parla de Panac Ramos i de la seva desgràcia de ser valencians i de que ningú els farà cas. Se parla també d'Actum i del borrado del mapa que mis jóvenes amigos músicos van fer, però ipso facto. Jo recordo que venia de Madrid a veure ma mare, o Pep Rovira me cridava en l'últim minut, quan estava tot l'ensems, se donava compte que Llorenç no estava i me cridava, estàs lliure? Dic, mira, doncs aniré a veure ma mare.
pues mira, vine i te puges a una taula i digues 5 minuts algo, perquè s'havia oblidat de que jo existia. I d'això també parla ell. Actum el borren immediatament. I, per tant, l'ensems que hem viscut no és de 20 anys ara, sinó que és una cosa, història molt més llarga, i on se demostra d'una manera, simplement llegint el programa o veient que hi han programat, que los contemporáneos se sienten a sí mismos oficiosamente oficiales. Ellos son institución. Son frases que, además, no tienen ninguna vergüenza en repetirmosles. Davant, al mig, darrere, detrás, la voz alta, voz baja, lo que sea. Y han programado desde el estereotipo de ejercer un ejercicio de complacencia gremial. Si el público és el tema. Si componguem des de l'autocomplacència del gremi, qui ve? Ni les nòvies, com se demuestra per la història en els últims 15 anys. I aquesta visió essencialista, que la música que jo dic tardosinfónica institucional, sense ningún problema, recurriendo al núcleo intangible y total que llevan como fardo encima, con su formalismo academicista, torpe, onanista y obsceno, pues això fa el que diria Pep, pues la desgràcia de que bueno, els últims bastants anys, pues, l'ensems ha adolecido de la peor fama imaginable dins de València. I suposa que fora no. I la visió de l'ensems, quan uno va a Madrid, és genial, perquè en Madrid habiten els ministeriales, i els ministeriales han vingut a Actum molt més que tots nosaltres junts, des de molts anys. Bueno, per a no anar a l'Arditi, que diríem és ja l'apotegma, no?, de l'elefante blanco. I els ensems han sigut moltes vegades muntar anualment un elefante blanco llamado Arditi, o qui siga, perquè a vegades pot permutar-se, sin importarle ni Valencia ni los valencianos. Lo que importa es el ministerio y sus atletas, premios nacionales y demás. Ara, en els últims 25 anys, quan jo vaig vindre així, jo fa quasi 10 anys que visc en València, 9 anys per lo menos, en València, almenys en la Canya. No sabia que era pitjor si els que programaven o els no programats. Tots dient coses amagades en el bar i sense el bar, però ningú dia de l'altre, és que este fulano, és que jo, a mi m'agradaria... I quan jo dia algo, dic, Llorenç, tot s'arreglarà, home, no te preocupes, esto ja s'apanyarà, això ja s'apanyarà. Per mi València és esto. Per mi València és esto, ja s'apanyarà, no parles. I això per a plegar hasta fa una setmana, o fa 15 dies, o fa 2 mesos, o fa 3 mesos, con la plataforma de Llorenç, millor te calles. Aquí no hem vingut a fer guerretes. Jo crec que un ensems de 30 anys de desgràcia no és una guerreta. No tinc res en contra de ningú. Si tinc alguna cosa en contra és de nosaltres mateixa de no haver-se alçat, diríem, com en la Revolució Francesa, i haver dit, aquí té que passar alguna cosa. Té que esperar-se uno a que muiga Inmaculada para que algo cambie. Té que esperar-se uno algo hasta que el PP, tot ple de desgràcia, muiga para que algo cambie. Bueno, pues ahí estem. Ara, València. Estem en la perifèria invisible gràcies a un Institut Valencià de la Música que ha fet un programa falseador i sobretot excluyente. I el silencio culpable del resto de amics. Per tant, público depèn de nosaltres. Si regalem al público coses estupendes però que no li interessa durant 25 anys, pues al final tenen que suplir-lo la mostra de Pep, el Nis de Yellowyard, de mala manera. Perquè si a uno li diuen en l'Institut Valencià de la Música, Llorenç, no facis bobaes, ves a casa que tens 2 xiquets ben bonicos i deixa de fer bobaes. Doncs bobaes és fer nits, que este any complim l'any 19, després d'haver passat una desgràcia que li pot passar a qualsevol. Si l'alcalde del teu poble te tira del poble perquè és del PP, i no és que siga del PP, sinó que és un nazi disfrazado, pues oye, pues eso es lo de menos, porque yo trabajo como todos con el PP muy a gusto, no tenim problema de menos un músic, no té que tindre mai aquests problemes. Els problemes són crítics de llenguatge, d'educació i coses d'aixes. Bueno, per tant,
Vale, pues ja acabamos. Bueno, després, si em deixeu un altre rato, continuo. Sí, després sí, n'hauràs de tindre més. Vale, perdó. Sí. Pues ara. Ixe és el context. Que ahí tenim ja una... Ixe és el context en el que yo, que tú dius, a ver, ¿cómo estás tú? Sí. Pollons, pues estoy todo lo mal que se puede estar siendo terriblemente optimistas por el momento que vivimos tan fascinante. Y ya vendrán donar les gràcies a dos amics que tinc casi en primera fila, porque es un salto de gigante, con los problemas que podamos arrastrar todos. Gràcies, Pep. Jo t'agraïsc el 10 minutos ja, tu. positivisme que has exterioritzat tot el rato, està molt bé. I ara, a qui li toca? Li tocarà a tu, no? Sí, m'ha deixat ahir el T'ha deixat el... positivisme moderat, diria jo. Exacte. Bueno, la part que me toca a mi, jo penso que tinc que parlar d'una part que jo crec que tots els que estem a la taula i segurament el públic està ahí, bueno, bona vesprada, que no dir res, primer que res, és la part d'educació, no? Jo crec que moltes coses de les que estan apareguent així i problemes que han tingut, crec que la base, bàsicament, i a vegades queda un poc perquè tu eres professor, doncs tu defenses això, però crec que la base de totes les coses és l'educació. I bueno, sí que és veritat que un poc el context que tinguem no sols a València, sinó és un context completament nacional, el que s'ha produït és que bueno, la formació, que jo no renuncio mai a la formació que vaig tindre, la meva banda i tot el que vaig tindre, però bueno, sí que és veritat que pues, la vida te porta a moltes coses, a altre tipus d'experiències, i jo vaig tindre que anar canviant un poc, o com moltes vegades dic, desaprenguem moltes coses que sabia que dins d'una aula no anaven a funcionar. Evidentment, jo en la trompeta anava a fer poca feina dins d'una aula explicant coses a xiquets. Entonces, el meu posicionament sempre, des del primer dia que vaig entrar en aula, va ser jo no vaig a gastar mai en ma vida un llibre de text, perquè a mi me marcaren. Jo volia més professors que són dialogants, que parlen, que estimulen, a que puguen fer coses. I també tenia clar que la música és un art, entonces no pot morir en un llibre on l'alumne té que estar subratllant i sobretot entenent o voler entendre la música des de la vida d'altres compositors. I això no vol dir que la música de molts compositors que apareixen en llibres siga una desgràcia, no? Però crec que no era la manera d'alcançar aquest tipus de coses. Bueno, el context nacional és que molta gent de nosaltres tinguérem una formació de conservatoris i fins i tot molta gent musicològica. I si ens centrem un poc en el que seria el currículum que utilitzem tant en primària o en secundària, el currículum està tallat perfectament per musicòlegs, no per pedagogs. I ara sabeu que n'hi ha molta lluita de musicòlegs o pedagogs. I en això, que tens que estar contínuament corregint, no vol dir que tots els musicòlegs són igual. N'hi ha gent que té la visió molt oberta i això canvia moltíssim. Us dic això perquè sí que apareix un bloc, el que seria dins del currículum, que parla de creació musical. Però bueno, aquella creació, i jo bàsicament que he tingut que estar patint i disfrutant de vegades també en un tribunal, allò és primero, quinto, primero. I tot el que pugues crear damunt d'això. Però això de crear per capes, crear a partir del so, i totes aquestes lliçons que ens vingueren de Murray Schafer, Brian Dennis, John Painter i tants pedagogs, o inclús influències que han pogut tindre en l'aula mundana en Madrid, que coneguérem aquesta manera d'entrar i aprendre a través del so, això no se vivia, no? Entonces nosaltres començarem a encetar una cosa d'estes. Sí que és veritat que hem tingut últimament, els darrers anys, bastant relacions en moltes universitats i sí que vos puc dir que en Espanya són comptades les universitats, des de Santiago Compostela, que estava Immaculada Cárdenas, des de Cuenca, que està Antonio Alcázar, en el País Basc que pot estar Maria Elena Riaño, i poques universitats més són les que s'estan merejant en el terreny del que seria el llenguatge sonor, la improvisació i coses d'estes. Més o menys anem tots a morir altra vegada al currículum famós. La part de creació, jo el que vaig pensar és que anem a vertebrar tot el treball que se fa en l'aula a partir de la creació. Per què? Perquè treballant la creació en els alumnes, a nosaltres, els professors que estàvem en aquesta línia, es permetia connectar perfectament tot un repertori passat, generar coses de futur, però sobretot generar experiències a través de la música. I Llorenç ha parlat d'una cosa que diu que el so o la música no és neutral. Jo crec que el so sí que és neutral. El so, quan s'articula i se contextualitza en alguna cosa i se li dona una estructura, segurament el portem a un lloc o un altre. Però el so és completament verge. Vull dir, ahir juguem en el so, l'organitzem a la nostra manera i anem fent creacions. En aquest aspecte jo ahir discreparia un poc, però suposo que estem en la mateixa línia en el que estem parlant. I bueno, això ha sigut un poc tot el treball que han estat fent. Jo m'he fet un esquema, ara no vaig a pegar la palissa. De fet, no fa falta ni que baix la pantalla, perquè sempre faig igual, em faig l'esquema i acabo parlant de l'esquema, però d'una altra manera, vaja. Jo he fet ahir 4 punts, molt bàsics. Vaig a fer un recorregut, sobretot perquè a mi m'interessen aquest tipus de coses, les preguntes.
perquè aquesta escola és la que jo busco també. No és una escola on tinga respostes, vull una escola on els alumnes i els professors ens fem preguntes constantment i a través de la música. I hem parlat, i crec que el fil conductor, per no perdre-nos també, és el públic, i ja a nit ja començarem a calfar en el Facebook Edu i jo, i ell dia que el públic no existeix, jo li diria que sí, que existeix. El que passa és que el públic no està educat. No ens van entendre, ja després ho aclarirem. Sí que existeix el públic, vull dir, el que no podem fer és solucionar, com va haver en una jornada de l'encens, no sé si esteu vosaltres, que està en dalt, en tot el respecte, per suposat, hi ha 4 catedràtics del Conservatori Superior de Música, i jo no vaig parlar, però sí que havia gent d'ahí que eren estudiants i van dir, mire, en tot el respecte, perquè hem après moltes coses de vostès, però jo realment descobrís la música contemporània quan arriba al superior. I mira, he tingut sort, però crec que anem tard a moltes coses. Jo crec que això, tantes músics que abans d'arribar al conservatori van a passar per les aules d'infantil, primària i secundària, i ahir van a tindre ja unes estructures molt clares i sobretot una mirada molt oberta de lo que són les músiques, moltíssimes. Més enllà de lo que podia ser la notació musical, que també és una matxaca dins de les aules, per no parlar-vos de la flauteta. Vull dir, jo crec que ja hem superat alguns d'aquest tipus de coses, de martiritzar a la gent en la flauta. És un instrument més com 1000, com pot ser el cos, la veu, campanes, tubos o 1000 coses, que és un poc el treball que fem. L'estructura aquesta que volia dir-vos i llegir-vos així per damunt 4 coses per anclar-vos un poc ahí. Era molt senzill. El primer punt parlava d'això, la problemàtica, per a mi, i és una qüestió no simplement una perspectiva meua, sinó és una perspectiva fonamentada, i a més n'hi ha diverses tesis per ahí que parlen de lo que és el currículum. És un currículum completament formalista, que parla de la història de la música i teoria sobre la música. Jo no entenc mai que un laboratori, evidentment, té que tindre una base científica per a poder treballar. Els nanos es tinguin que donar una base mínima, però molta teoria i moltes coses que estem palpant en l'aula quan estem creant, automàticament el que se fa és un procés d'etiquetatge. Això que estàs fent de forma intuitiva, molts compositors ho han fet. Aquest tipus de música o aquest estil que ha derivat cap a ahir, aquest estil és molt semblant a aquest. I això és un poc la feina que fem. És un currículum o unes maneres de treballar que són poc creatives, estan molt centrades en l'obra, i l'obra és una cosa que ja està feta. I s'explica molt poc de l'obra, vull dir, perquè també és molt complex parlar dels processos creatius que cada compositor. Avui en dia n'hi ha més escrit, avui en dia s'està estudiant a nivell neurològic què està passant en el cervell quan un compositor o un creador comença a fer coses i anem esbrinant moltes coses, però evidentment Mozart o altre tipus de gent molt més darrere i fins i tot romàntics prou feina tenint composant com per entrar a això. I sabeu que el músic també ha sigut també molt propens a no parlar. Mira, jo ho he fet, t'agrada? Perfecte, però no te vaig a contar perquè ja és que a saber com ha fet això. I tinguem que entendre que és una cosa molt complexa. La baixa formació del professorat. Ens hem tingut que buscar la vida a lo salvatge, moltíssima gent, però hi ha molta gent que pensa que acaba la universitat o acaba el conservatori, el 90% de la gent que acaba el conservatori superior va a treballar a primària o a secundària, o sigui, no va a orquestes, ni va a fer música, ni van a dedicar-se a la creació, el 90 o més. I després, el context de l'escola en general és un context que venem que és molt obert, però és un context tancat. Vull dir, allí se queden moltes coses atrapades, moltes coses ni van a concert, i per a mi és molt important que tu vegis aquesta cosa i que puguis vindre i me puguis comentar m'agrada o no m'agrada, podria fer això, i que me donin idees. I crec que és un context poc permeable. I l'aula, moltes vegades, i això és una expressió que utilitzen moltes alumnes, de fet ho pintant està ahí, dient aula i li posen una jota davant, jaula, i és un concepte que està ahí. Vull dir, hem evolucionat cap a un altre lloc. El nou model, jo crec que la creació hauria de ser l'eix que vertebra tot el currículum de música. I això, molta gent diu, no, és que els músics ho tingueu fàcil, això de la creativitat. Això podia ser la creació aplicada a tots els camps. Vull dir, tant en la producció literària, que tinguin que inventar-se contes, treballar, generar estructures i a partir d'ahir treballar 1000 coses, com en la pintura i tal. Això és com el forner. Per fer pa t'ho poden explicar molt bé, però si no t'arromangues i comences a manipular i a jugar en els elements, és impossible que tu entres ahí. Crec que han d'anar cap a un tipus d'aprenentatge que siga molt més creatiu i experiencial, i sobretot basat en els processos. I això no vol dir que a mi no m'interessa que arriben al final i que es presenten en concert i el públic diga molt interessant, m'agrada moltíssim. Com l'any passat una peça que presentem en el Mebart, en la Politècnica, i Gregori Jiménez me diu, escolta, és electroacústic total, i eren crios de 11 i 12 anys, que de fet, de les dues peces que tocaren, la més estranya que diuen ells era la que més es va agradar. Esta de colorets, esta és la que més ens ha agradat.
I després, contextos, per a mi, contextos completament híbrids. Nosaltres ho hem fet, i ho hem fet d'una forma molt intuïtiva. A més, n'hi ha una necessitat, anar a casa Llorenç, emportar més xiquets, que Llorenç vinga a classe, que vinga el senyor Edu Comelles i que construïm micros, que eixim un poc a gravar pel carrer, que vinga Antonio Sánchez, que està per allà, i altre tipus de creadors que vinguen i que col·laboren, no? I que no siga la meva veu l'única que estan sentint, perquè jo al final me sent també un creador més en ells. I després, les aules, i nosaltres ja ho hem fet el primer laboratori de música en un centre públic. Això està en l'IES Ara Vista Ribera i les portes estan obertes pel que vulgui veure. O sigui, completament digital, tot connectat, en una part analògica, on ells poden estar manipulant i les taules dissenyades i tot preparat. Això va ser un gran regal de Fernando Ortuño, que és dissenyador, i treballa moltes vegades també en Fernando Ortuño, en Comelles, el que va fer tot el disseny, un poc planificant quina línia pedagògica anem a fer ahir. Bueno, ja veig que això queda molt en família, no? Comelles, l'altre d'ahir no... Després, necessitats. Jo crec que ell ha anunciat algunes, i això va ràpid. Jo crec que necessitem suport institucional. Vull dir, es tenen que obrir un altre tipus d'espais. L'Institut Valencià de Cultura se diu ara, no se diu, no? Ha canviat el nom. És que tenen que estar... Passa com les lleis d'educació. Ja m'ha perdut, jo ja m'ha perdut. Necessitem interlocutors en sentit comú, i això sembla un trellat, però no, moltes vegades vas a parlar, te mira i diuen, no, està molt bé, i s'ha acabat, ahí mos quedem. Necessita gent que tinga certa sensibilitat i que entenga, i si no ho sap i si no entén, que tinga la confiança per delegar i buscar especialistes que puguen entendre-nos, perquè tinguem problemes moltes vegades en les administracions a l'hora d'explicar aquestes coses. Bueno, l'etiqueta és molt fàcil. Ells són els creadors, els raros, nosaltres som els pedagogs també, els raros i els modernillos. Aquesta etiqueta és molt fàcil, moltes vegades sentim això, no? Sí, claríssimament. Després, nous espais que hi ha, però aprofitats i autogestió. Jo, de veritat, vaig aprendre moltíssim fent la meva tesi doctoral, com suposa que tots els que la fan. Jo vaig estudiar a Edu Comelles i a tot el batalló. I jo vaig anar directament a gent que no havia passat per conservatoris. M'interessava aquest perfil de gent. Gent que no ha anat a un conservatori, que ve de l'aprenentatge informal, encara que després han fet formació formal de mil maneres també. M'interessava veure com s'ho mengen tot allò. I clar, vaig aprendre moltíssim, com gestionen 4x4 duros, poden moure, com ha fet Llorenç Barber moltes vegades en els festivals. A vegades no és una solució milers i milers d'euros, sinó implicar a la societat i donar responsabilitat. Evidentment, la millora de la formació del professorat. Si no, estem en la mateixa. I jo ahir sí que he tingut certa perspectiva des del 2003 que s'hi feia formació de professorat, i a més a tota Espanya n'hi ha gent que té unes ganes enormes de canviar i entrar en un altre rotllo. Però moltes vegades és el mateix professorat per pors, per mil coses, que així estarien 6 dies parlant, això es fa impossible. I per últim, jo parlaria de què estem proposant. Ara en aquest moment nosaltres, com dia Jorge Sastre, que és el director del projecte Som Cool, que també va ser una sort pillar a un enginyer i damunt que siga compositor. Jo sempre ho dic així en broma, això de que li tingues que parlar a un enginyer o tingues que explicar la forma d'ona i li parles de música i t'entenga, això és un luxe. Entonces, des del 2013 fins a ara jo crec que hem aconseguit tindre un equip molt potent i a més ja comença a marejar-se en altres universitats i ara en aquest moment hi ha un projecte a ICO de consolidació d'investigació aprovat per la Generalitat de 40.000 euros i un projecte europeu on estem fent difusió i disseminació de tot el projecte en 4 socis europeus. Tingueren la visita farà uns mesos del senyor Roger Dannenberg, que sabeu que és el que va fer l'Audacity, i ell pertany, és professor titular de la Carnegie Mellon, que és la primera universitat en el rànquing americà de Computer Music, i ell va entrar en l'institut i, clar, el que ens passa, no? Hauràs vist moltes coses, als Estats Units allí fan de tot, i diu, esteu molt equivocats. En els Estats Units la gran majoria d'instituts són molt clàssics. Diu, jo, això que he vist ací, jo no ho he vist mai. Diu, bueno, si ho veu este home, a veure si algú d'ací veu coses també, perquè els d'ací encara no mos han vist. Bueno, acaba ja, me queden dues coses. La participació en contextos reals. Ahir anem a tindre tot sort, no vaig a parlar de creuar els dits perquè crec que la cosa ja està feta ja, però bueno, hem presentat 2 projectes, allà n'hi ha un senyor que ha fet feina també, que és Antonio Sánchez, i el projecte n'hi ha 2 projectes que sí van a ser fantàstics. Bueno, tu també has col·laborat, que vas tindre que escriure la carta. Són 2 projectes de la Fundació Daniel i Nina Garasso, que és una fundació francesa, són els hereus de Danone. Bueno, i tenen 2 línies, una és alimentació, i l'altra és la música.
més m'han dit que, bueno, a banda de que és una institució i una fundació amb moltíssims diners, són gent molt oberta i molt professional. Bueno, hem estat preseleccionats ja i han passat les proves d'avaluació externes i bueno, això pot suposar de colp, pues, en el mes de setembre veurem entre 6.000 euros. Mira que hem demanat pocs diners així. I això implicarà també que 2 escoles i a l'altre any 2 més i a l'altre any 2 més fem el que són les Magnet, que són escoles centrades en l'art on passaran creadors, i en això insistirem molt, creadors que no van estar un dia, ni 2, ni una setmana, van estar durant 3 i 4 mesos creant i generant projectes en les aules, que poden ser de música, de dansa, treballant en Arduino, en sensors, en el que siga. I tot això eixint de les escoles i anant a l'IBAM, al Museu d'Art Contemporani de Castelló, que està portant la part de l'espai sonor Edu Comelles, Culturarts o els espais que puga tindre, i ara la primera acció que tinguem ja, si tot això s'aprova i si no ho traurem d'on siga, és la creació d'una òpera en xiquets i professionals sobre els textos de la rondalla d'Enric Valor, a més una òpera contemporània que està al dia posat i tot en el Palau de les Arts, 16 de desembre, espero que t'ho vagi bé. I bàsicament això. Després vos posaré, com he dit, posar 2 vídeos, 2 minutets, perquè són molt graciosos. I ja està. Gràcies. Moltes gràcies per les teves aportacions, Edu. El teu torn. Hola, bona tarda a tots. Els públics, dèiem, no? Esto? Tanta tecnologia. Dèiem lo dels públics, no? A mi hi ha una cosa que em sorprèn sobremanera i em sembla absolutament fascinant, i és que sentats en una mateixa taula i amb uns bagatges tan diversos i amb uns, ja em perdonareu, salts generacionals tan bèsties, hi hagi tanta concordància de plantejaments, sobretot en quant a la pregunta aquesta dels públics. En el cas del que comenta Pep, absolutament d'acord amb la majoria de coses. En el cas del que planteja Llorenç, 3/4 del mateix. Però crec que és important també ressaltar un fet curiós en aquesta taula, i és que jo sóc l'únic, em sembla, que no sóc músic, que no entenc la lògica, l'estructura, diguem-ne, econòmica, social i laboral del món de la música, la triada estranya dels auditoris, els conservatoris, les partitures, los birretes i los vestidos de pingüinos. És un món que estic descobrint aquest any, potser gràcies a apropar-me en SEMS, i és un món que d'entrada se'm planteja esgarrifós. Vinc de les Belles Arts i a les Belles Arts em sembla que estem en una fase que li diuen postmèdia, en la que hem superat la modernitat, la postmodernitat i els mitjans. Hem entès que per explicar coses i per fer sentir o mostrar la nostra creativitat ja no depenem d'un sol mitjà, sinó que podem fer servir-los tots. Ens podem especialitzar en alguns, el qual és perfectament vàlid i necessari, perquè si no caiem en la dispersió, però entenem que la contemporaneïtat és absolutament transversal i els mitjans que la generen són absolutament diversos i van des del violí fins al tractor. No té sé què dir del tractor, sí. Passen pels concerts de campanes, passen per els telèfons mòbils i passen per les tecnologies. Em sembla que és un plantejament que és absolutament fonamental i que a l'hora de treballar en una estructura vinculada al món de la música, i jo venint des d'aquestes belles arts, que hay que apuntar-lo, tampoc és que estem tan avançades, ni mucho menos, però bueno, almenys aquest pas de la modernitat a la postmodernitat i a los postmèdia, en gran mesura l'hem fet. No dic que la música no s'hagi fet, però em costa detectar-ho, no? Perquè segueixo detectant comportaments que no em trobava des que a primer de carrera em feien dibuixar amb carbonet. Detecto coses que no havia viscut des de llavors i em sobta, m'al·lucina, perquè sent escenes tan properes demanen que comencem a creuar aquest tipus d'històries. Em segueixen sorprenent aquests comportaments perquè els expliques i inclús et diuen, a mi m'han arribat a dir radical, que pensava que no ho escoltaria mai en la meva vida, i dius que això que fas tu és molt radical. I dic, home, no, ja porta des de 1914, em sembla que Luigi Russolo ja ho deia i tampoc. I llavors ja li deien que era radical, però és que ja han passat 100 anys pràcticament.
Per tant, no sé què ve a ser, si és molt radical o poc radical. Independentment de tot això, jo crec que és interessant aquest apunt. A nivell educatiu, com deia Adolf, és fonamental entendre això i crec que des de la meva perspectiva i com a gestor, que és per lo que assumeixo que se'm convida aquí, crec que s'ha d'assumir i s'ha d'entendre. Hi ha una pluralitat inherent que no es pot medir i que no és quantificable. Busquem sempre etiquetes, tenim art sonor, tenim les músiques contemporànies que són mers contenidors, tòpics que ens serveixen per explicar una cosa, però que més enllà tenen tota una sèrie de complexitats, tensions i distensions, i hem d'entendre que un festival de música contemporània ha de ser molt més que tot això, ha d'abarcar molts més territoris que tot això, sobretot perquè les arts visuals, que fixeu-vos que ja es diuen visuals, ja ho han superat. Fa poc amb Llorenç comentàvem que aquells se l'entén millor, dèiem que se l'entenia millor des de les belles arts que des de la música. Jo aniria més enllà i penso que jo, per exemple, ja no és que el tingui superat aquells, és que probablement el tinc a l'ADN i quan el vaig llegir ja no em va influenciar, simplement vaig constatar, la qual té la seva qüestió. En canvi, diguem que a mi el que em va girar el cap van ser coses que encara podem aixecar la cella i no cal fer-ho, però jo provinc d'una altra cultura, de la cultura de club, de la cultura de la música electrònica, de les raves, de les Creative Commons, dels netlabels i de la difusió digital. Per tant, el meu bagatge és similar, coincidim, no? Tenim aquesta coincidència de plantejaments arrel, però m'agradaria anar una mica més enllà. I sobretot, i aquesta és la meva intenció i la meva aportació arribant a aquest món de la música, que és el de dir que bé, d'allà on venia, amb tots els seus mas i sus menos, aquestes qüestions ja les hem superat. Bé, com a gestor, un cop assumeixes això, assumeixes que l'escenari és completament divers, és canviant, és plural, demana d'espais, ja ho hem dit, ho ha dit el Pep, ho ha dit Llorenç, demana d'altres espais, demana sortir de la institució com a tal, demana tirar per terra l'escenari. En molts casos, jo com a programador, i si he pogut assistir a concerts que organitzo, no hi ha escenari. Demana l'eliminació de tota aquella sèrie de protocols absolutament decimonònics, perdoneu que us digui, però decimonònics del concert convencional. I bàsicament no per una espècie de matar al padre ni res per l'estil, sinó perquè són qüestions que en algo tan senzill com el techno es va superar fa molts anys. Fa poc escoltava un programa i parlaven del moment en què els DJs van deixar de ser... eren al centre d'atenció de la festa, però malgrat tot estaven a les fosques, al darrere dels altaveus i ningú els veia. De fet, hi ha tota una tendència de la cultura rave en què els DJs directament estan darrere dels altaveus i ni se'ls veu, no? Hi ha aquesta superació de la divinització de l'artista i de l'escenari que és fonamental entendre-la. De la mateixa manera que hem d'entendre el format, diguem-ne, tradicional, no? La possibilitat de creuar aquests mons és el que realment, des del meu punt de vista, genera públics, permeabilitza i deixa que les coses succeeixin d'una altra forma, convida a la sorpresa. M'estic trobant a ensems molta gent provenent de conservatori que es sorprenen i molt positivament amb el tipus de barbaritats que els estic donant de menjar i no passa absolutament res, vull dir, al contrari, és absolutament necessari i fonamental. I m'interessa que succeeixi en les dues línies, sense cap mena de complicació, sinó al contrari, facilitant l'accés a aquest tipus d'històries, perquè si no ho fem d'aquesta manera no hi ha públic. I el públic també és fonamental que el respectem, que entenguem que Llorenç també ho ha anunciat i és fonamental, la qüestió aquesta gremial. No té cap mena de sentit. Per això convido a apropar, i intento tot el que puc, i em costa molt apropar el món de l'art contemporani, de les arts visuals, a que s'apropin a aquest tipus de propostes.
perquè allí és on realment es trenquen les barreres, allí és on es trenquen els tabús, allí és on tot flueix d'una altra manera. Bàsicament aquesta és la idea de base, és una idea que convida a treure les coses del seu context, de desmantellar, sobretot de desmantellar, perquè em sembla fonamental. I després, tornant al públic, perdoneu que em perdo una mica, és fonamental que entenguem que el públic necessita que nosaltres li donem. El públic no és tonto, això d'entrada, però el públic necessita asideros, que en català ara mateix no, andamiajes i estructures que els hi permetin entendre el que fem, perquè portem potser 100 anys del sonor, però assumim que el 90% de la població no sap què coi fem. I per tant hem de buscar eines i sobretot hem de trobar la forma d'explicar tots aquests tipus de músiques, ja no a través de ponències, de taules rodones com aquesta, perquè em sembla que és una cosa més sectorial on estem avui ara, sinó recuperar una paraula que moltes vegades queda bastant denostada, que és la qüestió de la divulgació. Fa falta que expliquem de forma molt elemental què és el que fem i no que ho justifiquem, perquè no cal justificar-ho, però sí que busquem els camins per no haver-ho de justificar. Hem de trobar la forma d'explicar que aquí Llorenç es posa un plat al cap i fa coses i no passa res, fantàstic, i que ningú s'esgarrifi per això. I perquè en el moment en què aconseguim trencar aquella barrera, en el moment en què convencem algú, després tenim la responsabilitat de seguir donant-li de menjar, perquè en realitat el que estem buscant al final és que aquella persona que seu allà i que ens escolta ens digui això no m'ha agradat, perquè el que vas fer la setmana anterior em va agradar molt més. Allí és quan començarem a guanyar alguna batalla. Jo m'agrada pensar que durant un temps ho vam aconseguir, jo i el meu company, el Carlos Flores, vam veure la punta de l'iceberg d'algú així i demanava una feinada indecent, absolutament esbojarrada, com la que fa Adolf, una insistència i una constant batalla, però al final vam aconseguíem formar un públic, el qual va ser absolutament màgic, un públic nou, compromès, amb capacitat de comparar, de criticar y de ser exigent. Y hasta que se nos cayó, claro, porque resulta que hubo una caída presupuestaria. Però bé, no és la qüestió. La qüestió és que l'experiment funcionava i per això, per exemple, he aplaudit molt, tot i que a tothom li sembla molt estrany que aquest any en SEMS s'allargui 3 mesos i salpiqui la programació. I aquí és on jo faig la meva crítica més bèstia a la cultura d'aquesta ciutat, d'aquest país i d'aquest continent pràcticament, que és aquesta tendència al festival bolet, no? Seta, que aparece y desaparece i la resta de l'any ens quedem penjats d'un fil. És fonamental la cultura, és un plantejament de cultura de base, és molt desagraït, és molt solitari, però crec que és el que realment acaba construint. I és un plantejament que entronca dintre d'aquesta teoria cada cop més extesa de la necessitat de créixer, de decrecer i de fer les coses d'una altra manera. És un camí, no sé si és el que ens tocarà, però des del meu punt de vista fins ara és el que a mi m'ha funcionat i crec que és cap on hem d'anar. Res més, gràcies. Molt bé. Jo voldria fer un xicot de resum, bueno, no resum, crec que les qüestions que han aparegut, la reflexió a què em porta les coses que digueu és que sempre en tots els indrets hi ha una estructura dominant, es crea i controla el que hi ha que fer i com hi ha que fer, i tant com dius tu, en l'educació, com en la programació, com en les formes, com en tot arreu. I jo crec que el problema fonamental radica... O sigui, bueno, jo vos agraïsc als tres el que heu dit i el que feu, perquè a mi personalment em sembla que és la forma. O sigui, hi ha coses molt interessants que heu dit. Per exemple, m'agradaria ressaltar
que Llorenç diu el context és un ecosistema mutant i això és algo fonamental, tindre-ho en compte. O sigui, no podem fer les coses dia tras dia de la mateixa manera perquè no és cert, o sigui, perquè ni el públic és el mateix, ni els mitjans són els mateixos, ni la realitat és la mateixa, i això està canviant contínuament. Y sin embargo siempre tendimos o es tendeix a uniformizar o a hacer las cosas de una manera insistente. No, esto es lo correcto. De la part que Adolf ha plantejat em sembla fonamental la creativitat, la formació en música com a llenguatge sonor, per exemple, me pareix fonamental, i tot el treball dins de l'educació. I per la part d'Edu, el mateix, donar-li al públic idees, andamis, estructures, que era el que tu dies. Però jo crec que el problema fonamental està en com abordar, i és el que jo us agradaria que, a banda de tot el que vulgueu dir, que digueu el que vulgueu, evidentment, però jo crec que el problema és què fem. O sigui, quin seria la viabilitat de les coses que heu dit. És evident que necessitem, que fa falta un recolzament institucional, que fa falta, com ha dit Adolf, que els responsables institucionals sàpiguen de què va la història i sàpiguen de les necessitats de la societat, del públic, o sigui, com es crea nou públic, com s'obren els espais, com s'utilitzen els espais. Tenim que redactar entre tots un programa d'actuació i és ahí on jo vos demane a vosaltres que esteu patint, bueno, jo també, no? Però jo formo part també de la mateixa pel·lícula, no? Però, bueno, en este cas soc el moderador i no vaig a parlar de la meva història. Sí que m'agradaria que, d'alguna manera, jo crec que és un pas important la creació de la plataforma sonora, que està començant a caminar i que encara és molt feble, però que què fem? O sigui, seria la pregunta. O sigui, quan tu dius que havíeu fet un públic, i ser públic, clar, jo sempre em fixe en la clàssica història. O sigui, com s'ha aconseguit que al llarg dels anys es faça les 53.000 milions de voltes un concert de Mozart i s'ompli la sala. O sigui, a mi això em crea una cosa molt especial. Vull dir, a mi m'agrada Mozart, però no entenc per què se té que omplir la sala. I quan algú ofereix una història nova, i crec que per ahir ha aparegut també per part d'Edu una cosa importantíssima, que és la divulgació. És a dir, si no se creu en el que es fa i no es compta i no es llança, i això ho dic no només dels creadors, perquè els creadors sí que creuen en el que fan, el que passa és que moltes voltes no tenim els mitjans necessaris per a publicitar el que anem a fer i per donar-li l'envergadura i la validesa que li fa falta. I ahí és on necessitem als programadors, a les institucions, als espais públics o privats, perquè tampoc pense que n'hi ha que centrar la història només en l'oficialitat, és a dir, l'espai públic. L'espai privat se n'ha anat directament a la comercialitat de qualsevol tipus d'art o de manifestació artística. O sigui, això és una altra història que em sembla que és molt difícil de canviar. En conseqüència, el que m'agradaria que ens tornarem, hem escoltat els vostres camins i m'agradaria que intentàrem buscar o aportar solucions reals, propostes per obrir l'espectre i desfer aquest reducte espacial, aquesta espècie de gueto que ens envolta. Hi ha un problema fonamental que, en el cas de l'art sonor concret, i és que és un sector absolutament desprofessionalitzat. No hi ha professionals dels sectors, ja no és ni precari directament. Jo crec que ja entra dintre de quasi que de la categoria de hobby. I clar, això porta molts problemes perquè implica que tots nosaltres... Jo no sé d'hora, implica que els que estem ficats, els que ens intentem guanyar la vida amb això, hem de fer 26 feines diferents, que és des de publicista fins a creador. Jo sempre li dic a tothom que el 80% de la meva feina és gestió i el 20% restant és creació, si arriba. I clar,
aquesta situació de precarietat provoca que decidim organitzar festivals, decidir que som comissaris i que som gestors culturals. Aquí no té ser que estic fent una autocrítica inclús a la meva pròpia tasca, i te'n dones compte de que arriba un moment en el que assumeixes que en 10 anys probablement el que tu facis sigui una carrera universitària. Ja ho pot ser perquè ja hi ha suficient corpus com per escriure-ho. Un intenta posar-se al dia i entendre com funcionen les xarxes socials, tot tipus de les dinàmiques i tot el món estadístic que hi ha al darrere, i se li va de les mans. I de cop i volta et conviden a un festival tan modest com els que tu hagis pogut muntar o en els que hagis pogut treballar, i de cop i volta te'n trobes que el festival surt a tota la premsa, la gent hi va, hi ha una comunicació que funciona i el festival és un èxit rotund. I dius, i per què? Bé, doncs perquè hi ha un equip de treball, bàsicament. Hi ha un equip de persones que no necessàriament són músics, que no necessàriament coneixen el mitjà, inclús diria que inclús és bo que no coneguin el mitjà, que s'encarreguen únicament i exclusivament d'explicar-ho. Jo sempre que vull que enceto un projecte li explico a la meva parella, que és psicòloga, i tant li fa l'art sonor. La seva visió és absolutament brillant, perquè si li sé explicar i no m'aixeca la cella, que això ho fa el 90% de les vegades, és que vaig pel bon camí. Per què? Perquè ho he sabut explicar, i això és fonamental, i jo ho he dit moltes vegades. La música, el problema d'aquestes músiques és que no se saben explicar a si mateixes, i tenim aquesta oportunitat que ens brinda la tecnologia de fer-la arribar. Necessitem documentar-la, necessitem explicar-la d'una altra manera. No la podem seguir explicant com fins ara. Jo m'estic llegint últimament, en les últimes setmanes, les crítiques que sorgeixen arrel dels concerts d'ensems i no entenc absolutament res del que es diu. Parlen d'unes coses molt estranyes que no acabo d'entendre. Tenim premsa que critica i explica i ressenya concerts, i sincerament no sé de què van els concerts, perquè tampoc conec els músics, tampoc sé el que fan, i de cop i volta em penso, i si potser hem de deixar d'explicar totes aquestes músiques des del gremio i explicar-les des d'un altre costat? No explicar Llorenç Barber, que en la seva trajectòria fa, sinó explicar que un senyor té la capacitat de congregar una quantitat ingent de persones, posar-les totes d'acord i fer sonar una ciutat. I si ho expliquem així, en comptes d'explicar d'on ve la música de Llorenç, els seus referents, els seus acòlits, no acòlits, i l'expliquem des d'una altra manera. Amb això em referia amb divulgació. És molt planer, no parla de referents, no busca cites bibliogràfiques, no necessita mencionar aquells, i pot parlar d'altres coses. En aquest sentit, el paisatge sonor és fantàstic perquè és una paraula que ajuda molt, un conjunt de paraules que ajuda molt a explicar moltes coses i facilita molt, en el meu cas, la meva feina. Crec que és fonamental explicar-ho així i també entendre les programacions d'aquesta manera. Ja no per noms, de dir, vamos a traer a Martí Guillén. Martí Guillén ningú sap qui és, perdó. Ningú sap, però si diem que un noi de València que viu a Berlín, que és altament creatiu i que ha construït tota una sèrie d'artilugis sonors i que té un espectacle sonor i visual absolutament fascinant, potser traiem més públic que si simplement diem que ve Martí Guillem. És molt elemental, ja dic, no és ciència, no és física aplicada, però em sembla que és una mica el camí, i sobretot perquè no s'ha parlat, i s'ha dit al principi, però hi ha una qüestió que és la de l'estigma de l'elitisme, l'estigma de l'academicisme, que sincerament penso que ens ha fet molt de mal, i ens segueix fent molt de mal, precisament per qüestions com aquestes, per no explicar-li a la gent, no dic de simplificar-ho, no se trata de fer un barrio sésamo, però sí de trobar la forma d'explicar aquestes músiques d'una altra manera, perquè es pot. A mi m'ha funcionat i ho he posat en pràctica. Simplement hem de fer la mirada de l'altre, girar, baixar de l'escenari, mirar des de l'altre costat i veure el que fem des d'una altra òptica. Jo un exemple molt curt, per lo que està parlant Edu, a mi les experiències que a mi te van marcant, evidentment, i esta no fa molt de temps, quan començarem a provar tot el sistema en els mòbils, imagineu-se que per a un professor o nosaltres quan escoltem qualsevol font sonora automàticament saben que està ahí, però jo quan tinc una aula on tinc 25 alumnes que trauen aquests dispositius i uno fa aixina,
pues, bueno, la broma és fàcil, no? Però on ve, qui és? Vale. El que vaig fer va ser molt fàcil, estratègic i operatiu. Es posava 10 i darrere 10 més que miraven com estàvem fent això. Bueno, jo el que me vaig donar compte, i ara vaig a parlar d'escolta, o sigui, com se construeixen les escoltes, perquè en la construcció de l'escolta també està la construcció del públic. I crec que se tenen que explicar les coses, però crec que n'hi ha un bagatge que és molt experimental, d'escoltar, de no parlar, de les mirades, dels gestos, de les complicitats, de recórrer coses imaginàries que soles el so té la capacitat de generar això, per a després construir narratives i poder explicar. Jo crec que a mi així ens puguem entendre, però almenys jo intento fer-ho així. Bueno, l'experiència va ser molt increïble perquè tots volen tocar, això no ens puguem equivocar, tots disfruten d'escoltar, però tots volen tocar, i els xiquets no són menys. Entonces el que veia és que estan allí començant a improvisar. Dic, bueno, va ser una experiència tècnica de que vegeu com funciona el sistema, però anem a improvisar. I clar, bueno, doncs allò és caòtic, però està molt bé. Vull dir, el caos s'organitza. Si està tot organitzat, n'hi ha poc a organitzar ja, que és el que ens passa quan ens venen la música feta. Bueno, total, que sí que es comencen allí, uau. I jo notava des de darrere això. Socorro, això no puc. Però estos, més o menys, com estava sonant i anen apanyant-se, doncs, bueno, estos estaven bé. I dic, Bueno, al poc de temps, passava els de darrere, passava endavant, i el que passava és que aquestes cares canviaven, i els de darrere començaven a posar-se desficios, que diguem així en València. I al poquet de temps començaven a escoltar-se, i diu, això que has fet tu, això ho has fet tu? Eres tu? Sí, mira, ha fet així, ha fet un ritme, diu, ara tornem a fer, vale, comencen a construir, no? I al poc de temps, tot el món aguanta una cosa que havia sigut feia 15 dies inaguantable. O sigui, han entrat ja, com dic jo, ja estan a remull, ara estan en el punt. Comencen a entrar a una escolta completament diferent. I penso que per ells és molt difícil, perquè són gent que no està entrenada i tal, però els mitjans de comunicació tot el dia estan bombardejant en el 90% de músiques en estructures molt clares i en la música podem dir bàsicament pràcticament sempre tonal. I quan juguem a manipular so no estem entrant en aquest territori. Ells moltes vegades el que busquen és també construir una melodia. Dic, no, oblida't. Juguen el timbre, fes colors, dibuixa la música. I així és un poc... Vull dir, jo parlaria també d'aquest tipus de coses, no? De la construcció de l'escolta i sobretot la construcció de les narratives que expliquen a partir de l'experiència. Seria un poc l'aportació des de coses que jo he vist dins de les aules. Sí, jo anava a començar també per ahir. La meva segona part que tenia preparada és això. No n'hi ha públic, el que n'hi ha són escoltants i oïdores, l'oïdor, que era una manera barroca de dir el jutge. Era un oïdor. I això és fonamental. Explicar l'escolta. Falta en València, jo ho he intentat diverses vegades, però clar, si me tenia que anar els xiquets no se podia fer, una setmana de l'escolta. Això, jo he conegut l'inventor de la Setmana de l'Escucha de França, el vaig conèixer en Mèxic, i dic, fes-ho que t'ajudaré. Dic, sí, ojalà poguérem fer-ho. En el Movim vaig anar també en la història. Podem fer la Setmana de l'Escolta? De la setmana de què tu quieres? A veure, pum, al carrer. Vaig a l'IVAM, l'antiguo, bueno, l'antiguo no, con la senyora aquella que del pèl aixina i tal, no, José Miguel. No tinc diners, ni tinc temps, ni no sé què. Oh, cojones, bueno. Ara conec a Manolo, el segundo Manolo que conec en la predemocràcia i en la democràcia de l'Auditori de Música, i també li dic, Auditori de Música, teniu aquí una sala d'exposicions, anem a fer aquí Art Sonor, val 2 quinzets, aquí podem omplir aquesta sala tan hermosa que dona el riu, a més, fíjate tu, un paradiso. I el tio diu, Llores, m'agrada tot el que dius, però com hasta que no me manen que continue, no tenim ni un cèntim fins l'any que ve. Bueno, doncs què fem? Diu Pep, ho han de fer tot. Primer, creure's que som cojonudos. Sobretot els meus amics d'ahir davant, un per ser musicòleg, els altres 2 per ser funcionaris i haver-se llançat al riu, soletes, i haver inventat el que es deu de fer, inventar-se-ho. Entonces, primera contestació, a què fem? No fer el que hem fet. No más Cerverós en 200 años. Por favor. Perquè Cerverós n'hi ha molts, se multipliquen. Porten un altre apellido, però, vamos, jo tinc la sort de dir que això cau tot, perquè jo he vist caure a coses molt fortes, com se llamen Tomàs Marco, i socialistes, Opus, PPs, i tot el que vulgueu, darrere d'ell, i darrere de l'estructura espanyola de la música de la democràcia, i l'ha vist caure,
però caure en la misèria de lo que tots heu viscut en Alacant, que era un pitorreo absoluto des del primer any, però sobretot ja els últims de la dècada. Perquè, claro, los primeros 5 anys uno ho fa bé, però després del 5º any uno es comença a no creure seu, sobretot en una ciutat com Alacant, que no s'entén ningú d'això, no se sap això que és, si és un poble, si és un village, allò no se sap ningú. I tots els diners allí han sigut perduts. Tota la programació i tot l'Institut Valencià de la Música ajudant a aquesta merda ha sigut perdut, perquè allí no va ningú, no li interessa a ningú, els que van a altra cosa. Per tant, és el Ministeri el que... És el Ministeri, però últimament l'Institut Valenciano de la Música, jo soy un lector de premsa, perquè a mi Immaculada no me ha contado nunca nada. O sea que donaven una quantitat apreciable, però apreciable quan per nosaltres no n'hi havia ni 1.000 ni 2.000, allí se'n soldaven 40 i 30 tots els anys, corregiu-me, però per ahir. Entonces, què fem? No fer el que s'ha fet, per començar. A partir d'ahir, colonitzar totes les institucions, com heu fet este any en l'ENSEMS, és el millor que se podia fer, per començar. Vamos a colonitzar. No tenim diners, però n'hi ha altres que en tenen. Anem a omplir-los, anem a il·lusionar-los, cada any un cuento, però que estiguen en nosaltres, sobretot perquè la part de la música tardosinfònica és cara. I com és cara, cal resoldre-ho en els diners dels altres, si se puede. Però, a més, és el seu deure. Tot el món sap, i que fiquen ahí, siga el que fiquen en l'auditori de la música, tindrà que clavar per fi, després d'haver tirat el gros de l'opus impresentable, el Ramon X, cal que el que vinga ahí a enganxar-lo pels sous i dir, oiga, tiene usted un deber con la música de sus vecinos, coño. I entonces, això a mi este any m'ha paregut el més important de l'ENSEMS. O sigui, per tant, és una fantasia tàctica preciosa de que això té que anar. Després, aquesta història que per fi hem superat. Jo, fins l'altre dia, que no li ho vaig sentir a nostre gran amigo Cervero, de que no volia que utilitzàrem el término art sonor, perquè diu, això no coneix ningú, sin embargo, dices contemporánea i tu vas al fin del mundo. Ens ho va dir a tots en una reunió, en un descaro. Dic, oiga, teníem prohibit, i és a veure, si uno mira tots els escrits dels programes, jo m'ho he fet, de l'ENSEMS, la paraula art sonor no apareix. O sigui, un boicot, perdó? Un boicot hasta del nom. Bueno, no tindré aquests problemes perquè podem passar a millor vida, podem ser amics, podem ser col·laboradors, deguem ser-ho. I empresa, i no tindré por. No tindré por perquè jo xille o perquè l'altre trencarà no sé què i l'altre farà no sé què. Tenim un deure, és un moment extraordinari, excepcional, estem a temps, no en tenim altra, tenim que ser amics i col·laboradors. N'hi ha una cosa, i això és la que més m'ha agradat, n'hi ha una altra que m'ha agradat, és això, l'arte sonoro ja no està prohibit en ENSEMS, ara, hem entrat per la porta xocoteta, un poquiu. Entonces hemos pasado de ser execrables a ser, per lo menos, aguantats, subalternos. Ja estem allí, bueno, subalternos. Hem de passar a la igualtat, que jo este any, els que tenia més confiança, perquè a vosaltres jo no sabia on estàveu, perquè això és una altra cosa que hi ha que superar. Este any tot estava amagaet, ningú sabia, m'han dit, pot ser, n'hi ha allí uns funcionaris, no sé què. I entonces anar entrant parauletes, dic, ja collons, però tan difícil és veure's en un bar i xerrar i dir-nos les coses. Pues jo, hasta mitja hora abans de la presentació oficial, no m'enteré quan era la presentació oficial. I no sabia que n'hi havia dins. I Coco, ja sé que són problemes tècnics. Però el problema és que no vam poder fer el bar en l'institut, que era el que tu volies, fer un bar allí per reunir-nos. Pues no l'hem pogut fer, hosti, pues... Bueno, vull dir jo, hi ha que superar... No, endavant. Hi ha que superar les porugues. I jo tinc que dir-ho, els nostres amics que no estan aquí, quasi ningú, de la música contemporània, mos tenen por, no sé com dir-ho. Si no és por, respecte o misèria o el que siga. No mos volen sentir parlar de res. Dius, hòstia, tu, parlarem d'una altra manera, com tu dius, jo no vengo de la música. Jo vengo de la música, però com si no viniera. M'he tenido que netejar-ho tot perquè no m'interessa absolutament X. Luego, no passa nada, tenemos algo común, anem a resoldre el nuc en el que estem. I és un moment excepcional. I després n'hi ha un tema, ara que tinc el meu amic aquí, un tema que per a mi és fonamental. Primer, un programador té que equivocar-se, té que parlar, té que explicar,
té que tornar-se a explicar, té que repetir-se, té que canviar, té que... Lo del panorama mutante que parlàvem abans. I un programador no pot estar calladito 20 anys. I quan escriu en un programa d'ensems dir bobaes i no dir res. 20 anys, cojones. Això no pot ser. I a partir d'això, primera, no fer això. I segon, tenim una rama que es diu musicologia, que són nostres primos. Si no són, haurien de ser-ho. I entonces hem d'aproximar-nos, donar-nos opcions uns a altres, citar-nos, veure-nos. Jo, ara que ja he vist este any 3 tesis sobre música valenciana rara, especial, arte sonoro. 3 tesis doctorals en un any. Bueno, ja saben que és un any tapó, que s'han destapat tot, perquè viene Florencia Isa o la que vinga, i havia que ser doctores o ja no entras en el cupo. Bueno, però és un any excepcional. I ja n'hi ha musicòlegs valencians amb més gràcia o menys gràcia, normalment en molta gràcia, cuyo tema no es Tomás Marco y los demás de la contemporánea, son nosotros. Dius, hòstia, això és nuevo, eso además no és nuevo perquè sí, perquè a més tots han passat per ma casa 500 vegades a demanar-me bibliografia, consell, com ho faries, com ho ha fet l'altre, perquè clar, sobre el meu treball i mis amigos, pues hay varias tesis que entonces, mira, llista això, llista l'altre, esto te pot servir, esta bibliografia te pot servir. Algo que un institut valencià de la música no sabrà fer en la puta vida, si ho fem igual de mal que ho han fet, això hi ha que resoldre-ho pegant voltes. Luego hem de fer coses ben valentes, ben normals, ser amics. I gràcies a Adolf som amics, gràcies a Pep som amics. Esta casa és una casa extraordinària. Ja sabem que de lluny tot és mal. O sigui, les GAE, això, de lluny és un autèntic no sé què, perquè els estereotipos te tapen i no te deixen veure la realitat. Però jo conec en Madrid el raconet que m'ha interessat i que m'ha buscat, i és un raconet dintre de les GAE que ha permès que el llibre de la mosca apareixi allí. Ara, les condicions econòmiques són detestables, però bueno, Espanya és el que és, i jo el que volia era un editor serio per atraure un llibre de 7 anys de treball. Bueno, en les GAE ho he tingut, i fidel fins a l'últim minut. I en València, quan te tiren perquè tens que cuidar xiquets, la casa està t'obri les portes, i t'obri les portes de la terrassa perquè tal... Tot el que se pot... Vamos, n'hi ha moltíssimes coses. I després, aquesta història, que gràcies a Adolf conec més bé, però ja n'hi ha més gens, el de Jorge que ha citat, que són les facultats. Jo, els músics que més estime és Miguel Molina. Miguel Molina és un músic extraordinari, és una persona d'una generositat genial, absoluta, que cada vegada que jo faig un festivalet en ma casa, com que jo no sé on estan els enxufes i no tinc ni un amplificador, ell me diu, vine al meu departament i omplim una fitxa i jo te deixo tot. Qualquiera va a l'Institut Valencià de la Música d'abans a dir, socorro perquè no tinc, perquè clar, si ningú me dona ni 2 quinzets, jo me tengo que gastar 1.000 euros en lo que no tinc, prefereix que els 1.000 euros fer una paella i pagar-los la gasolina als músics convidats i no en una amplificació. Doncs Miguel Molina me resol això tots els anys. I a vegades li ve molt mal, i fa de tècnic, fins a les 12 de la nit, i no me diu res de cobrar. Luego, crear simplement la confiança és el que ens falta a la plataforma. No n'hi ha confiança. I no n'hi ha confiança perquè la gent és molt mirar. Molt mirar, claro, 30 anys de me he hecho catedrático y allá estem, pues oye, mis amigos son performers, son pintores, son poetes, desgraciats, digamos, de la parte más desgraciada de los poetas, tal. Però som tots uns activistes, perquè tu antes has fet una proporció de cuánto trabajo de esto del otro. En el meu cas, yo te diré, la meva vida, quan me pregunten a què te dediques, 80% jo soy activista de tot lo que siga útil. I el resto faig el que puc. Però l'80% és així. Ara, com li ho expliques això a una Immaculada? Cojones, alguien de un instituto que no obri les portes mai, que no n'hi ha res, más que los 4 que le han caído bien. Ah, cojones, 20 anys. Això no pot ser. Luego, què hem de fer? No caure per inventar-se el món. I a partir d'ahí és més útil anar a l'institut, a l'IBAM, i dir-li, senyores, en la biblioteca, que ja li ho ha dit, no té ni un llibre d'art sonor. Jo li regale la meva biblioteca en sèrio, però anem a treballar. Si treballem, jo duc tot el meu, que està en sa casa, pum, així està tot. No tengo dinero, no tengo tiempo, no sé què. Ah, cojones. En el Movim igual.
I ara estic treballant, fent una coseta miserable en una facultat, i ara ja no paguen ni als artistes 150 euros que tenia que donar-los, tu vols viure, costa això un muntó. O sigui, la soledat en la que hem estat per a coses elementals que algú en sensatès tenia que haver fet, això no té que acabar-se. I estos que venen ara no saben res de tot esto. I si damunt la plataforma van allí 2 o 3 tots callaets i li diuen bla, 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 i després no te diuen res, i no sé què, i estem fent una plataforma. Diu, però una plataforma, com diríem, som amics, per lo menos una plataforma és escoltar junts. L'Slotter dia molt bé que un grup és senzillament escoltar junts, dir-se coses. És l'ABC. Pues l'ABC no el tenim. Per tant, grandes felicidades a que ha eixit un ensems de puto culo, ha eixit. Ara, 90% per mi, felicitats i tal i qual. Tinc una petita cosa que ja vos l'ha comentat a uns quants, que això no m'agrada res, això de que los encargos vagin als que han afonat l'ensems, diga cojones. Això és com a la Rita donar-li una medalla en vez de posar-li el fiscal davant. Això què vol dir? No me trago esa. I esa no l'oblidaré mai. Això no es deu de fer. Després de 20 anys de fotre-mon, damunt li paguem... No, humanament seria estupendo, però humanament estem en la misèria tots. En 20 anys, ningú mos ha dit ni buenos días. Quan te tiren i te deixen el festival per terra, qui va a dir-te allò? Jo tengo tal. Esta casa m'ha obert les portes d'una manera molt educada, molt fina, molt envolvedora, molt càlida, perquè te salva de la basura. Jo, a part de cuidar els meus xiquets, soc músic, cojones. I porto ja quasi 50 anys sense parar de fer música. I això és el que hem de fer, diguem. A partir d'ahir, jo el que dia Adolf és fonamental, és l'escolta. I l'escolta és parlar, és estar junts.